Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Balcony TV. Avui, a Balcony TV Barcelona, Deliverance. Forget you the day that you're gone. There you come whistling a song just in case I'll forget you the day that you're gone. Compromise again, it's clever, don't take a look at the weather. If you're coming like a storm, well I think it's the same as ever. Drops for fools and small brains on the letters that you make me sign, treat me with a storm. There you come whistling a song just in case I forget you the day that you're gone. There you come whistling a song just in case I forget. Enhorabona per com soneu, gràcies. Deliverance, com es diu el tema que ens acabeu d'interpretar? Drunk Sex. Drunk Sex, si no entenem malament, forma part del vostre primer EP, The Colors of the Wall, un disc de quatre talls, on trobem clares influències al pop i al rock britànic. Això no estic descobrint res, no? No. Heu trobat aquest so de manera completament natural? Tu? Realment, bueno, sí, perquè cadascú aporta una miqueta el que la seva part, no? Perquè potser a vegades porto jo un riff, una part, i després ho posem tot en comú, i la veritat és que normalment sempre acabem congeniant molt bé tot i acaba quedant realment bé. Surt molt natural, realment. Sí, el procés de composició és una mica caòtic, perquè és el que ha dit, potser un dia porto un riff, jo potser un dia una melodia, no sé què. Llavors, tampoc és surt natural de la manera que surt de cada una part. Cadascú posa una part i com a cadascú li agrada un grup diferent, doncs al final surt això. Suposo que sabreu que hi ha molts programadors de sales i festivals que veuen Balcony TV. Per tots aquells que ara mateix volen descobrir grups nous i us acaben de veure, què els diríeu a aquells programadors que estan allà al darrere de la pantalla? Que apostin per la gent jove i per als grups emergents, sobretot d'aquí de Barcelona, que hi ha molt bones bandes, i bueno,
Nosaltres personalment el que volem fer és música, i per fer música es necessiten calés, i per guanyar calés nosaltres volem tocar. Llavors els diria que ens truquessin, que ens donessin l'oportunitat de tocar, i amb l'oportunitat de tocar poder fer més discos, maquetes i cançons. Doncs per trucar-vos suposo que necessitaran tenir algun contacte. No els donarem ara els telèfons, perquè encara hi haurà algunes fans que aniran a per això. On us poden seguir? On us poden trobar, a Daily Bens? Doncs es poden trobar a Facebook, Twitter, Instagram, també tenim Bandcamp, però no me'n recordo el link. Però bueno, tot es troba a Facebook, és on portem tota la cosa, tot el tema de l'acció social. Doncs Àlex, Xavi, Nelson, Víctor i Toni, gràcies, Daily Bens, per acceptar la nostra invitació. Esperem que tingueu molts èxits i esperem que aquest 2017 sigui molt bo. I a tots vosaltres, fins la setmana vinent a un nou episodi de Balcony TV Barcelona. Balcony TV. Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona.